per què heu decidit demandar Marc Ingla ara, diguéssim, i no en l'inici d'aquesta història? Quin és l'inici d'aquesta història? En el moment que el periodista Jordi Badia, excap de comunicació del club, comença a publicar aquestes informacions al seu blog. Celebro que associïs aquestes publicacions al blog del Jordi Badia amb la candidatura de Marc Ingla, perquè és el que tothom sap i tothom coneix. El que nosaltres hem considerat és que des d'aquesta candidatura s'estava desviant el debat electoral cap a un terreny que probablement amb ells convenia, però que a nosaltres, que tenim la il·lusió de presentar-li al soci el nostre programa, per respecte al soci, per respecte a la institució, enteníem que no havíem d'entrar en aquest terreny. El que passa que el senyor Badia porta 3 dies escrivint al seu blog una sèrie per entregues de notícies que després comentarem, evidentment, perquè el senyor Marc Ingla està demanant explicacions sobre això. Jo estic aquí per donar aquestes explicacions, però no només per això, sinó per comentar des del nostre punt de vista com s'ha d'interpretar tot aquest seguit d'actuacions. El senyor Badia porta 3 dies escrivint al seu blog. És periodista, només faltaria. És periodista. No, evidentment, però treu unes informacions i nosaltres tenim el dret de constatar si aquestes informacions estan ben intencionades o mal intencionades i com ell les comenta. Per tant, actueu en contra de les declaracions que fa Marc Ingla. És a dir, en el moment que Marc Ingla diu que estan investigant el Sandro Rossell i que hi ha aquestes sospites de frau i de corrupció, és com vosaltres creieu que s'ha creuat una línia que us obliga a presentar aquesta demanda. Però és molt clar, però jo t'ho explico. Quan una persona menteix o no menteix, comet inexactituds, que a vegades és pitjor la inexactitud que la mentida, perquè confon, o perquè hi ha una manca de rigor greu, i entenc que qui es presenta en una institució tan seriosa com el Futbol Club Barcelona el que no pot ser és no rigorós, o bé té una gran mala fe. El que passa amb aquesta campanya, amb aquest seguit d'informacions, és que hi ha, ja dic, o manca de rigor o mala fe, perquè el senyor Rossell ni està encausat, ni és subjecte de cap frau, ni està imputat, ni hi ha corrupció. És a dir, tots aquests termes, ni actua la Fiscalia, tots aquests termes que fan pensar a la gent en un moment com l'actual en el que vivim, de crisi econòmica, on molts governs i molts mandataris estan sota sospita, és un tema molt delicat que cal deixar molt clar. I jo estic aquí per explicar l'afer en el que no el senyor Rossell, sinó una empresa brasilera en el que el senyor Rossell té participació, és part, podem dir d'aquesta manera, que no és res penal, cap delicte, cap corrupció, cap frau. Per tant, el senyor Ingla utilitza aquests termes. Això és molt greu. Ernest, sobre la demanda, vols comentar alguna cosa? Jo tenia una pregunta, que és, hi ha un procés judicial obert a Brasil contra Ilanto Marketing, sí o no? Efectivament, hi ha un procés judicial. Celebro que parlis amb el rigor que mereixen les qüestions. Un procés judicial, no un procediment penal, ni la Fiscalia ha encausat ningú, ni corrupció, ni comissions, ni frau. És que és molt important, és molt important. Processos judicials, a Catalunya, per exemple, hi ha desenes de milers. Procés judicial és per un impagament de despeses de comunitat, per dir-ho d'alguna manera. I el que no es pot fer és criminalitzar a qui tingui una participació accionarial d'una empresa que, per haver contractat amb una administració pública, que és la investigada, perquè quan actua el Ministeri Públic és perquè està investigant o està actuant contra els acords adoptats per l'Estat Federal de Brasília. Estat Federal de Brasília que contracta amb una empresa, efectivament, en la que el senyor Rossell té participació, però que ni tan sols signa el contracte. O sigui, és a dir, el senyor Rossell ni és part d'aquest contracte. Pel que entenc que estàs dient, la persona investigada és el governador de Brasília. És que jo no parlaria d'investigació, és una altra accepció, un altre terme inexacte. Inexacte, sí, no domino els termes jurídics. La persona encausada, el Ministeri Fiscal, els 5 fiscals han actuat contra el governador de Brasília. És una demanda civil. Això és com aquí amb el cas Millet. No. Perdó un moment. Aquí, en el cas Millet, estem veient que la Fiscalia està interrogant, no, tampoc és el verb, està preguntant a tots els barítons, a totes les sopranos, a totes les orquestres, a l'organista, que han tingut relació amb el Palau de la Música els últims anys, per veure quin tipus de... Vostè, quin contracte li van fer? Vostè cobrava en blanc, cobrava en negre, vostè...
tot això està passant. Estan parlant amb tota aquesta gent. Seria el mateix, és a dir, l'empresa aquesta que no sé com es diu, del Sandro Rossell, que va muntar el Brasil, Portugal, partit amistós del 2008. Seria el mateix perquè estan, no sé, investigant o jutjant o que sigui en el governador del Brasil i estan fent el mateix, estan fent requeriments informatius a totes les empreses que van tenir contacte amb aquest governador? Seria això? En un sentit interpretatiu ampli, que voldria dir que el focus de l'acció és, en aquest cas, el governador de Brasília i no aquesta empresa, sí, però no en el sentit de que l'afer del senyor Millet, i per això et negava al principi de que feies la pregunta, és un tema penal, i aquí estem parlant d'una acció de responsabilitat civil per una presumpta infracció administrativa. Què és una infracció administrativa? No presentar els papers en regla. O sigui, per no presentar els papers en regla, resulta que una persona que aspira a ser president del Barça està parlant de frau, de corrupció, d'estar encausat, de comissions. Home, sisplau, què hi ha? Manca de rigor? Jo li recomano a la candidatura del senyor Ingla que s'ho faci mirar per un professional del dret, que segur que farà unes manifestacions ben diferents. L'Ernest Folk, per exemple, sense ser advocat, ha estat molt més rigorós que el senyor Ingla, i si el que té és mala fe, doncs aleshores que la gent ho jutgi, no? Les eleccions al Barça no mereixen candidats amb mala fe. Val, per tant... Escolta una cosa, és que a mi em fa gràcia això dels dossiers, els dossiers aquests que, no, amb tota la informació sobre això com apareixen, perquè són dossiers que van a les redaccions dels diaris, són redaccions... Sí, d'on venen, perquè clar, diguéssim, això com apareix, com ve, com circula això, hi ha algú que tingui alguna informació sobre això, perquè em sembla interessant. Sí, jo podria fer com el senyor Ingla i parlar no del que llegeixo a Google, sinó del que sento, no? Sí, sento que els mitjans de comunicació se'ls ha repartit dossiers, però com que jo no tinc ni treballo a cap mitjà de comunicació, millor m'ho podeu dir vosaltres, si és que en teniu constància, no? No, nosaltres no n'hem rebut cap. Deu ser que no som un mitjà de comunicació important. Només som la ràdio més escoltada de Catalunya, però... Sí que, a veure, a mi sí que em consta que hi ha mitjans que sí que han rebut dossiers, no?, de documentats, de tot això, que és curiós. Però els últims dies hi ha hagut mitjans de comunicació que han trucat al Sandro per preguntar-li per això, perquè havien rebut aquesta mateixa informació? Aquesta és la constància que jo tinc, que estan els mitjans de comunicació repartits dossiers amb no sé quina informació, però el Sandro avui ho ha explicat. Si és que ja fa temps que s'està dient que es trauran no sé quina informació i al final resulta que han esmerçat els esforços, probablement els diners, en arribar a obtenir aquesta informació que, insisteixo, estic aquí per explicar-la. És que al final sí que he de dir una cosa, Josep Maria, se'ns ha criticat perquè no hem donat explicacions. Vinc aquí a explicar-ho, que és això, i espero que després d'haver-ho explicat, que faré una explicació tècnica, el que vulgui discutir alguna cosa que sigui un altre tècnic, sisplau, que no surti el senyor Ingla dient que bé, potser no és la terminologia adequada. No, compte amb la manca de rigor perquè es converteix en mala fe. És el que nosaltres preteníem avui. Ens hagués encantat tenir aquí un tècnic de la candidatura de Marc Ingla, perquè evidentment jo ara, tu faràs l'explicació tècnica i jo no tindré directament, ho dic així, la capacitat ni els coneixements per fer-te les preguntes adequades ni rebatre't adequadament si és que crec que ho haig de fer el que tu expliquis. Òbviament. Però, insisteixo, els hem convidat, ahir veu ser vosaltres que vau dir que no, avui han estat ells, esperem que demà s'ho repensin com vosaltres i vinguin a donar explicacions. Per això mateix et vull dir que, òbviament, si és que s'ho repensen i volen afrontar la qüestió des del punt de vista tècnic, i si ho estimes convenient, estarem encantats d'estar a la mateixa taula amb ells, perquè el soci del Barça, al final, resulta que pensem en el soci del Barça, no? Doncs perquè el soci del Barça no tingui cap dubte. Val, anem molt... La meva pregunta és per què no es desfà aquesta empresa i, sobretot, què costava dir-ho si és que... Atenent que tots els candidats tenen dret a tenir les empreses que vulguin, però que una empresa d'aquestes característiques que tracta temes que són clarament incompatibles amb la presidència del Barça, llavors, home, està bé aclarir-ho. Llavors, la meva pregunta és per què no s'ha dit en el procés, en l'inici del procés electoral? És aquesta la pregunta. Bé, si no s'ha dit, potser és perquè el que jo he explicat abans, no s'ha considerat que això sigui un tema de la importància i de la rellevància que interessadament des d'una altra precandidatura se li vol donar, però efectivament és una empresa creada específicament per a aquesta operació i vull precisar una qüestió que ha dit el Marc Ingla. El senyor Rossell no gestiona jugadors, perquè diu, no, és que organitza partits, gestiona jugadors, una altra falsetat malintencionada. O sigui, aquesta empresa va ser específicament per això, va actuar, va fer el contracte, va complir les obligacions i ara, a resultes de l'actuació del governador de Brasília, resulta que està
dintre d'un procediment que, insisteixo, no té cap rellevància. Molt bé. Hem de conèixer